lliurament dels premis del concurs Espai Idea 2014. Avui, dijous 5 de juny del 2014, a la sala d'actes de Can Pasqual, ha tingut lloc aquesta important celebració. Isabel Torres, presidenta del Cercle d'Iniciatives Empresarials d'Esparreguera, lliura el premi de la categoria professional al projecte Mapping, obra de Joan Nieto i de Cire Guixà.